poder passejar per este pinar que té Benlloc. Benlloc et dona la benvinguda al poble amb este magnífic pinar, un poble per el que transcorreix la Via Augusta de nord a sud, el poble dels torrons, el poble de l'emprenedorisme, el poble que acull les oficines de la Niuada, i avui anem a fer un programa especial dedicat a la Niuada i hem quedat en Isaac Lara, que és tècnic de la Niuada. Hola Isaac, com estem? Hola Loles, bon dia. ¿Estás disfrutando de las vistas? Buah, és que és impressionant veure esta pinada, quan, no sé, m'encantaria saber quan la van plantar i de quina manera està respectada, Sí, la veritat és que nosaltres aprofitem molt aquesta pinada, des de l'Ajuntament li donen molt de potencial i la veritat és que fem prou activitats així a l'estiu. És que és impressionant i a més el soroll, Sí, hi ha un silenci i una pau que és imprescindible. Isaac, què és la Niuada? Perquè la gent que encara no ho tinga clar, per a què ho tinga clar? Doncs mira, la Niuada és un centre d'emprenedoria social que està emmarcat dintre del Pacte Plana Alta Nord. És un centre que ens agrada fer una mentorització, un acompanyament als nostres emprenedors sobre una temàtica social i sostenible. Diguéssim que volem que les empreses i els emprenedors que vinguin així a la Niuada tinguin un impacte social positiu en el que seria el seu entorn. Llavors avui us hem preparat un programa molt entretingut amb molts dels recursos que tenim dintre del Pacte Plana Alta Nord, que seria el paraigües que ens emmarca a tots, i tenim molts dels recursos que disposem en aquest territori. Avui és un programa especial que anem a fer des de Benlloc, però per a la província sencera i per conèixer, gràcies a la mosca de la tele, que sempre hi ha una mosca... Mosques n'hi ha, així que al camp és el que tenim. Anem a conèixer quina és, diguem, l'escaleta que tenim de programa, perquè tenim un fum de convidats per parlar de tot aquest treball que es fa des del Centre d'Emprenedorisme Social. Doncs mira, avui tenim molts dels recursos, com he comentat, que tenim des del Pacte Plana Alta Nord. Començarem amb una entrevista a l'alcalde de Benlloc, continuarem amb una entrevista a la Blanca, que és l'actual directora de l'aeroport de Castelló, que és un punt important per nosaltres a nivell de desenvolupament local. Després tenim intervencions de diferents alcaldes dels municipis que conformen aquest pacte, perquè com sabem, la logística moltes vegades és complicada i no els podem portar a tots així. Llavors us hem preparat uns vídeos perquè els pugueu conèixer i perquè puguem conèixer quines són les seves necessitats i les seves, diguéssim, problemàtiques respecte a cada municipi. Tenim aparicions de Mònica Nos, de l'alcaldessa de les Coves de Vinromà. També apareixerà Vanessa Batalla, de Benicàssim, juntament amb l'ADL Ximón Muñoz. Apareixerà també Sílvia Trillas, justament amb Marta Barratxina de la Vall d'Alba. Llavors us hem preparat, la veritat és que un programa molt entretingut, perquè sapigueu que així, en els pobles d'interior, tenim molta vida i estem disposats a ensenyar-vos-la per enamorar-vos i enxissar-vos, com deies tu molt bé en un dels primers programes que vam fer, Loles, que és una paraula que la veritat és que ens encanta des d'ací de la Niuada. I llavors us donem la benvinguda avui així a Benlloc i sobretot als municipis del Pacte Plana Alta Nord. Bé, Isaac, també tindrem emprenedors que gràcies a la Niuada han pogut ficar en marxa el seu projecte i altres que estan ficant-lo en marxa, inspirant-se i ajudant-se de totes aquelles ferramentes que la Niuada fica en col·laboració amb altres entitats socials d'esta província. I jo ja me'n vaig a parlar amb l'alcalde d'ací de Benlloc, perquè, de veres, no sentiu els pardalets? Viure a l'interior de la província de Castelló és com traure el millor que hi ha dins de tu. Me'n vaig amb l'alcalde, Isaac. Vinga, ens veiem després, Loles. I vaig a la recerca de l'alcalde de Benlloc, Àngel Ribes. Què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Teniu un poble preciós i una benvinguda que te dona aquest pinar fantàstic. Sí, la veritat, i més en aquests dies d'estiu, Quan va ser plantat aquest pinar? Pues fa a la vora de 40 anys, ja. Ah, pues ja. 40 anys. Ho va comprar
l'Ajuntament, per a fer el nou Ajuntament, per a fer el camp de futbol, i bueno, a la banda van plantar els pins, i la veritat que ha sigut un gran acert d'aquests pins a l'entrada. Hombre, i tanto. Ara anem cap a la plaça De l'església. principal de l'església, on antigament estava l'Ajuntament, perquè Sí, passarem per davant. l'Ajuntament s'ha traslladat a la zona nova. I ahir és el centre d'interpretació del vi. Recordem que Benlloc és una de les comarques o un dels municipis amb més producció vitícola que hi ha. Tenim 4 bodegues en el terme municipal. De Benlloc? De Benlloc, sí. A més, tenim diverses bodegues molt importants, entre elles Mas de Rander, Barran del Cirés, Les Mules, Subarra, que estan donant una bona producció i que està fent que torni la vinya a Benlloc, que havia desaparegut. Bueno, i després que teniu una comunicació fantàstica, és a dir, per a poder estar en la costa immediatament, a la capital. Tenim un 10 minuts, un quart d'hora per la nova carretera CV13, a les platges de Torreblanca, un poc més a Orpesa, i després a Castelló i a València per l'autovia ràpidament, i a Londres per l'aeroport. Ja. Facilíssim. Bueno, que avui parlem també amb la directora general de l'aeroport, en Blanca, l'antiga Ajuntament. Que avui és el centre d'interpretació del vi. Ah, sí? Sí, és un museu, com una Turisinfo, on enviem a la gent a les bodegues i a visitar bodegues. Jo crec que té una visita obligatòria, que bonica esta plaça. Benlloc presideix el que és el Pacte Territorial per al Desenvolupament Local i Ocupació, i ocupacional, no? Que alberga, arreplega 2 comarques. 2 comarques, replega el que seria la Plana de l'Arc i a banda repleguem també la costa. És important tenir sinergies entre la costa, que ja està molt desenvolupada i que té un futur clar i valent, i l'interior. És que veig estos carrerons i m'entusiasme i m'enamoré. Perquè és important presidir aquest pacte territorial i perquè és important la Niuada, un projecte en el que hi ha moltes parts implicades. Mira, és molt important, a banda de per crear riquesa al territori i que la gent, però sobretot perquè els joves de Benlloc i els joves de l'interior, més que és de la costa, que també, puguem veure que al poble es pot viure, al poble es pot treballar i al poble pot tindre un futur. Que no sigui un fracàs quedar-se en el poble, sinó que hi ha un futur, que tenim alguna cosa per a oferir a la gent, que poden treballar des de casa, que poden crear empreses socials, que poden tindre un abast, un futur a l'abast d'ells. Això és importantíssim per a nosaltres. Que vegin que així en el territori hi ha empreses i pactes que donen treball. I ficar-ho en marxa va ser idea dels ajuntaments? Per què? Perquè trobeu que necessiteu... Perquè necessitàvem alguna cosa que arreplegar les ganes de fer coses de la gent i les encausar, no? Perquè així, vulguis o no, la gent sempre, al final, en el territori d'interior, l'empresa té que ser social, no pots tindre altra manera de treballar. Si no és un poc social i que col·labores en tots els actors que té el poble i que té el territori, no pots anar endavant. Has de ser molt valent si no tens una ajuda com aquesta. És que tenim un problema molt greu a la província de Castelló i a l'interior de tot aquest país, és el despoblament, i el despoblament significa que totes aquelles idees se'n poden anar al traste si no se fiquen en marxa accions d'aquestes característiques. Sí, la veritat que estem agraïts a la Conselleria, estem agraïts als pobles de la costa de la solidaritat que han tingut al deixar-nos a nosaltres els presidents, tenir la presidència en l'interior, perquè al final, vulguis que no, però d'esta manera el que fem és obrir la porta a que es pense que en l'interior es pot fer moltes coses, que és importantíssim per a nosaltres. Àngel, conta'm quins són aquests projectes, algun projecte que es puga palpar del que verdaderament vos sincau orgullosos d'haver ficat això en marxa? Com a poble o com a... Com a poble i com a col·laborador com a poble del supost des de la Niuada. La Niuada, des que vam començar fa 2 anys, l'any passat va ser quasi en blanc per culpa del Covid, perquè no vam poder tindre reunions, perquè al final tindrem moltes reunions telemàtiques, però el dia a dia en la gent i les reunions on puguen expressar-se més fàcilment no n'han pogut fer moltes, però enguany sí, enguany la cosa pinta molt bé, hi ha moltes empreses interessades, hi ha molta gent jove que té ganes de fer coses, tenim uns projectes, tenim un projecte dels bancs de terra, de l'olivera i de la mineral per a la gent que vulgui, emprenedora que vulgui tornar a treballar a la terra, que té un futur, vulguem o no té un futur. I bueno, això és una de les coses. Després, com a poble, estem supersatisfets de tindre aquest equip de treball així en el poble, perquè al final són gent que treballa i viu al poble. I després, com a poble més nostre, tenim 50.000 idees, 50.000 històries... Mira, senta tu i jo m'assentaré així, així guardem la distància. Molt bé. Per això, tenim 50.000
Ara tenim un projecte d'una residència d'estudiants per a donar servei a la gent que entrarà a l'aeroport per a fer els estudis d'aeronàutica, la formació professional, que a nosaltres ens interessa perquè si veig gent jove al poble, conviu amb la gent del poble, en els nostres jóvens, són maneres de veure que el futur del poble és diferent, que és el que al final ens interessa. Nosaltres sempre hem pensat que el principal és que Benlloc tingui una identitat, i això ho estem aconseguint. Estem aconseguint-lo a base del Fes Joc, la Verema, la cultura. Nosaltres som un poble que la cultura va per davant de tot, intentant sempre que la gent se senti orgullosa de ser... Quants habitants sou a Benlloc? Ara, en aquest moment, som sobre 1.100 habitants. Hem crescut. Teniu col·latge, teniu auditori... Tenim una guarderia, gràcies a la Generalitat, tenim una guarderia rural, guarderia no, escoleta infantil, gràcies a la Generalitat de 0 a 3 anys, així que gent tenen els 0 anys, ja en el sistema d'educació de la Generalitat. Gratuïta totalment, i quan arriben als 11 se'n van a Vallalba a l'institut, el normal, no? Però que si es comencen de 0, no hi ha que pagar res per la guarderia. Com nosaltres teníem l'agenda 21 i Benlloc ha funcionat molt bé. Entonces en aquell moment vam fer unes enquestes en la gent que ens van demanar que el primer que necessitaven era un menjador, que el va fer l'Ajuntament al seu dia, ara ha passat ja a la Generalitat, una escola d'estiu, una escola infantil, que també la tenim ja, un casal jove, que també el tenim en funcionament, i tot era sempre necessitats. I entre altres coses, una cosa molt important, que possiblement en una gran ciutat ningú s'entere, és arreglar les tuberies d'aigua perquè perdien molta aigua. La gent és molt sensata. Quan li dones a la gent el poder, la facilitat de poder dir què és el que necessita el poble, és una gran avantatge. I què necessitats té Benlloc? Com totes, moltes. Primera i principal. Les més importants estan cobertes, però necessitem arreglar subvencions per arreglar cases, que ara estem en un projecte d'Arrur que possiblement entraran, hi ha molta, si te dones compte, si en el cas antic hi ha molta casa abandonada que possiblement li podrien donar una altra vida. Nosaltres el que hem fet és arreglar els carrers per a que donen una altra imatge, ja se n'estan arreglant algunes i que la gent pugui veure que en el casc antic també se pot viure, perquè antigament viure al casc antic era un hàndicap, no? Nosaltres, per a donar més facilitat, ara anem a llevar tots els contenedors de basura, tornarem a lo que fem fa 20 anys, que és replegar la basura casa per casa i cada dia replegar el que toqui aquest dia. Un dia replegarem l'orgànic, l'altre replegarem el vas de vidre, l'altre dia, i orgànic a lo millor, l'altre dia replegarem el cartó, l'altre dia replegarem el plàstic. D'aquesta manera també s'ensenya i s'educa a la gent a saber reciclar, perquè és fonamental reciclar-li. Fonamental el dia 2030. Quan ficareu en marxa aquest projecte? Pues en setembre se licita i en octubre pensem que vaig en marxa ja. No hi ha cap contenedor en el poble més que en algun punt específic per a la gent que està viu als masos, però tot el més diàriament se replegarà. Àngel, ha sigut un canvi radical la pandèmia? Ens ha obligat a tots a eixir de la nostra zona de confort. Benlloc ha notat augment de població durant... Sí, clar. Abans de la pandèmia eren 1.033 aproximadament, ara en aquest moment són 1.100. No hi ha setmana que no tingui algun empadronament. Hi ha un empadronament de gent del poble, la majoria és gent del poble que torna al poble a viure. Vol dir que hi ha més cases obertes? Sí, molt. I ara en estiu ho notareu? En estiu sí, en estiu venen tots els que han tingut que emigrar, jo he tingut que moure antes i després vaig tornar al poble i la gent, sí, els horaris... És que això és el que suposa viure un poble, que te marca les hores? Te marca les hores, sí. Te marca les hores. A la matinada potser no fa tanta gràcia, però també t'acostumbres, aquells dies. Però clar, és el que jo dic, si estàs acostumat a viure al costat del campanar, quan sona la campana no t'enteres. No les sents. Quan sona ella a la matinada, si dors prop, no les sents. Per tant, les necessitats les teniu totes cobertes. Sou un poble proper de l'aeroport, que és el que tu dius. Ara ja, d'ací 3 i no res, podreu viatjar fins a Sevilla, que està oberta la línia, Londres. Teniu unes carreteres que connecten en tota la província de Castelló, escola, ho teniu tot, teniu un auditori, teniu un poliesportiu. L'auditori és la mostra de que nosaltres a la cultura li donem molta importància. Un auditori que a banda també té pràcticament, ara han baixat un poquet, però pràcticament dia sí, dia no li donem aire. I què és allò que se tindria que haver celebrat i no s'ha pogut celebrar durant 2 anys seguits? Bueno, nos hem celebrat les festes del poble, perquè no se poden controlar foros, no es poden fer bous, no se pot celebrar la Mare de Déu els Sant Màrtirs, que és la festa de l'ermita que tenim ahí prop, que és una festa molt arraigada en el poble, que té 500 anys de tradició i no s'ha pogut. Enguany pensem que alguna cosa podrem fer, una missa, per almenys, sobre la capellada està en la idea de fer una missa, professor i
Professor i Fira, com la coneixem, allí no es podrà fer, ni el desfile de la banda, que és molt important per al poble de Benlloc, la banda. Les festes no es tornaran a fer. Esperem que enguany ja puguem fer la verema, les festes de la verema, que són molt importants ja, però fa 8-10 anys que se fan, com aquell que diu, i han agarrat un arraigo molt fort dins del poble. Benlloc és el poble per on passa la via Augusta, de nord a sud, és el poble dels torrons, el poble dels vins, i el poble, ja la tenim una altra vegada, la campana. Sí, la campana repetitiva. M'encanta, és que m'encanta. Teniu un poble molt bonic, Àngel. Molt bé. Anem a anar poquet a poquet al llarg del programa a conèixer-la, perquè avui tenim un programa superapretat. Molt bé. I t'agraïm a muntó que ens hagis rebut al teu poble d'aquesta manera, Faltaria més, tocant les campanes. Sí, senyor. Àngel, gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Benlloc és un poble superxulo i avui estem fent el programa així perquè hem vingut a conèixer la Niuada. Ja sabeu, en Isaac Lara, que és tècnic de la Niuada, hem estat xerrant cada 15 dies a la Panderola. Si entreu a la pàgina web de l'Ajuntament de Benlloc, vos diu: en novembre del 2020 naix la Niuada, el nou centre de creació d'empreses socials de la Plana Alta Nord, el Centre d'Emprenedoria Social La Niuada, que està finançat per la Vora i amb el municipi de Benlloc com a presidència de tal. Hi ha molts més ajuntaments que al llarg d'aquests programes de la Panderola ens ho ha contat Isaac Lara. Però ara anem a conèixer allò que hem vist a través de la pantalla durant tots aquests mesos. Anem dins i mireu, trobem a Isaac treballant. Hola, Isaac. Hola, Loles. Com estem? Què tal? Com va les visites? Pues mira, la veritat és que fenomenal, perquè m'has deixat, he estat parlant amb l'alcalde i el que he vist tinc que reconèixer que és la primera vegada que vinc a Benlloc i me xifla. I este local m'agrada molt més. Antic escorxador de Benlloc, i mireu de quina manera s'ha transformat per a poder atendre els emprenedors de tota la comarca. Sí, la veritat és que ens ha quedat molt xulo a l'espai i això era un antic escorxador. Ara mateix l'hem adaptat per poder atendre els nostres emprenedors i llavors estem molt contents de la rehabilitació que s'ha fet. Llavors, si t'assembla bé, ara continuant amb el que comentàvem dels vídeos, Àngel, diguéssim, centrant-nos en Benlloc, tenim la intervenció de Clara, que és la ODL, l'agent d'ocupació i desenvolupament local d'ací de Benlloc, que no podia estar avui amb nosaltres i hem preparat un vídeo perquè el puguem comentar entre tots. Doncs anem a veure-lo. Actualment en Benlloc tenim una taxa d'ocupació prou elevada, estem en el 92%, estem molt contents, i les actuacions que estem realitzant són la majoria finançades per la Vora. Tenim diversos projectes, un és l'Emerge, que és per als forestals, han començat a treballar l'1 de juny i estaran fins al 30 de novembre, 5 peons i peones i un capatàs. Després hem començat també la setmana passada, el dia 7 de juny, la Valem Experiència, que és el conegut com a Encorp, també començaran 2 persones a treballar. Tenim el projecte de l'Exformem, que són 10 alumnes que estan treballant i estudiant i formant-se com a auxiliars administratius. També tenim l'Empace, que és el que forma part, junt amb el pacte territorial de la Plana Alta Nord, la Niuada. I per últim tenim una persona d'Empujo treballant en el centre del vi. Durant aquest any hem tingut la sort de poder comptar amb 6 estudiants de la UJI de pràctiques, de graus, els quals han après molt i tots estan interessats en poder treballar el dia de demà a l'administració pública. Per tant, estem molt contents. Tenim majoritàriament l'agricultura, tenim els olivos, el tema de l'almendra, l'oli, tenim molts sectors i moltes bodegues i per tant el tema del vi és molt important. Així tenim el centre d'interpretació que vam inaugurar l'any passat a finals del 2020. Temes culturals, el Festival Fes Joc, que el celebrarem ara ja dins d'unes setmanes, que potencia molt la cultura en valencià i és una forma d'apropar el món rural a altres comarques. I per últim, la importància que tenim en l'aeroport. L'aeroport de Castelló està situat en el nostre terme municipal. Respecte al futur del desenvolupament local en el terme municipal de Benlloc, tenim per una banda l'Associació de Turisme de la Plana de l'Arc, que estem els 7 municipis que formen la Plana de l'Arc i a través d'ella volem potenciar molt el turisme, el slow tourism,
i per una altra banda potenciar ja no sols l'ocupació sinó tot el que pot ser la creació d'empreses i el tema de l'emprenedorisme. Cal que s'agrupen en pactes tots els municipis perquè junts poden crear més sinergies i arribar a punts i objectius més llunyans que si anaren de forma individual. Un projecte com la Niuada aporta gent perquè a través de la Niuada s'estan donant a conèixer distints tallers i s'estan intentant aproximar la creació d'empreses sostenibles a molta gent que no sols del municipi de Benlloc ni de municipis del voltant i considere molt necessari que Benlloc aposti per aquest tipus de projectes, ja que per on estem localitzats geogràficament som un punt intermedi dels municipis que ens envolten. Per tant, a l'hora d'aproximar-se no és el mateix quan hi ha una reunió agafar 5 minuts el cotxe que anar al municipi que estàs a mitja hora. I Benlloc en aquest punt estem enmig. La veritat és que quanta raó té absolutament en tot el que diu. Primer, de quina manera s'ha promogut que l'interès de la gent jove per tot allò que ens ha contat, veure com funcionen aquestes instal·lacions, ple de gent, i les jornades que realitzeu. Clara ens ha donat moltes dades del dinamisme que fa Benlloc en aquest cas, que és el municipi que estem coneixent ara, i la veritat és que, a part d'aquest dinamisme, es fan moltes activitats culturals, moltes activitats de lleure, i nosaltres des d'ací de la Niuada, que és també el que comentava a nivell de sostenibilitat, és una miqueta el projecte, diguéssim, pilot i experimental sobre el que està treballant el nostre pacte que avui ens té així, que és el pacte de la Plana Alta Nord. Llavors, la veritat és que no podria estar més d'acord amb el que ens ha comentat Clara respecte a que s'ha de moure. Un municipi xicotet s'ha de moure, si vol estar en el mapa, s'ha de moure i ha de fer molts tipus d'activitats. Alguns es decanten per al turisme, altres per la indústria. Llavors, Benlloc en aquest cas sí que té una miqueta de cada coseta. El telèfon ja saps que no para mai, perquè aquesta és l'activitat de tot el món. Estem tot el dia 24 hores connectats. Però tu saps que està enviant un WhatsApp Mònica, l'alcaldessa de les Coves de Vinromà, perquè m'ha dit jo també vull que estaré en el programa, perquè ella també té moltes coses que dir, no? Sí. La veiem? Anem a veure-la. El primer sector productiu que tenim a les Coves de Vinromà és la ramaderia i l'agricultura. Com a zona rural és el més important. A part tenim també que es pot compaginar molt bé la indústria de l'eòlica, que tenim les pales que coneixeu tots, dels molins eòlics, que ahir sí que és una empresa important perquè té ara, crec que uns 750 treballadors, encara que, evidentment, a veure, la ramaderia i l'agricultura és la que mou el motor de la localitat. Les mancances del meu municipi per al desenvolupament local, jo crec que seria una miqueta ficar més en valor el producte que tenim ací, la transformació del producte primari. El producte primari estem parlant amela, garrofa, oliva, encara que no tinguin una qualitat d'oliveres mil·lenàries que tenen altres pobles, que em pareix perfecte perquè tots podem formar part d'aquest puzzle entre tots, però sí que penso jo que una de les mancances més importants és això, és poder transformar aquest producte que crec jo que estem en segon lloc en tota la comunitat valenciana de producció de garrofa. I jo crec que és un punt que hauríem de treballar més. Una de les coses que sí que vam fer va ser quan va arribar aquesta empresa que comentàvem antes, que és la multinacional de l'eòlica, va ser agarrar tots aquests perfils que venien de casa, que havien anat a la granja, que havien anat a llaurar, que coneixien l'agricultura, coneixien esporgar els arbres, però no coneixien molt més de fer, i vam aconseguir fer un curs de formació per transformar aquests perfils o adequar-los a les necessitats que tenia en aquest moment l'empresa. Va ser un èxit. Van vindre 80 persones, 80 persones que van fer la part teòrica en instal·lacions municipals i la part pràctica, evidentment, ficar-se a construir una ala, nosaltres no teníem així els mitjans per poder-los ensenyar, i la part pràctica va ser l'empresa la que va fer la selecció, i això va ajudar moltíssim a donar aquest primer pas per tornar a ficar en marxa aquella empresa que en principi necessitava mà d'obra i nosaltres insistíem que fos del territori. Crec que és important que tots els municipis que formem el pacte treballem conjuntament. Per què ho dic? Perquè hem de crear comarca.
Nosaltres no tenim una comarca definida, sobretot les coves, que és final de Plana Alta i principi de Maestrat, o final de Maestrat i principi de Plana Alta, agarra-ho com vulguis, però estem ahí al límit, no? I els que formem part d'aquest pacte estan els grans polígonos que tenim a Valldalba, que tenim a Cabanes, Oropesa, estem ahí en zones que realment tenen capacitat d'absorbir tot això, però també estem els pobles d'interior que hem de saber gestionar tot el producte que tenim i transformar-lo i fer negoci en això. I això encara no m'ha pres, no sabem molt. I el pacte és una eina que ens donarà pautes per dir com gestionem i com ens formem de cara al futur per donar-li valor a lo que tenim. Crec que la niuada és imprescindible per crear projectes socials i sostenibles perquè estem dins la paraula sostenibilitat, al final li traurem tot el mèrit perquè la gastem molt, també és veritat. Però sostenible és on anem d'anar, perquè no anem a tirar els diners de la manera que s'han tirat antigament i anem a invertir-los realment i respectar el territori. Si tu respectes el territori, que no vol dir no avançar, respectar el territori és fent coses sostenibles, o sigui, no n'hi ha un altre, no? És valoritzar el que tens. I la niuada fa això, de dir, anem a donar aquestes oportunitats, no? I que socialment sigui factible tu arrencar una empresa del no-res en quasi res de finançament, però mos tens a nosaltres per recolzar-te. Això fa falta sí, fa falta molts puestos, però així més encara. La veritat és que jo me quedaria en diversos punts. Primer, el de no estar en ninguna comarca, ser principi i final de dos comarques i poder formar part del pacte suposa poder treballar en els municipis que conformen un mateix territori, impulsar, i me pareix una idea, la veritat és que és genial i molt ben aprofitada. Sí, doncs la veritat és que el concepte de crear comarca és una cosa que Mònica ha comentat en el vídeo, que quan el vam gravar ens va encantar realment, perquè és una terra de ningú. I al final, quan estàs en una terra de ningú, en algun lloc t'has de col·locar. Llavors, per proximitat, es va decidir que s'instal·lessin així. I la veritat és que tenen molt bones idees. De fet, estem treballant respecte al que deia d'aquesta transformació en el que seria la garrofa, perquè a les coves tenen moltíssima garrofa. La segona localitat en més producció de garrofa de la Comunitat Valenciana, que a més enguany la garrofa té un preu. Sí. Aquest any ha sigut, jo crec que ha superat totes les previsions. Llavors, què passa així i què passarà en molts municipis? Que la garrofa marxa directament, la recol·lecten i marxa directament a altres municipis que la transformen. Llavors, Mònica tenia una proposta que era, escolta, per què no la transformem nosaltres? La produïm nosaltres, la transformem i la venem com a producte final, que realment moltes voltes se li pot treure més benefici, perquè li has donat un valor afegit molt més gran que simplement recol·lectar la garrofa. Mònica és una gran dona i té un cabet. Mònica, que sé que estàs veient-nos, no pares, per favor, perquè sempre està pensant. Sempre està pensant. A més, el més important que ha dit del vídeo jo crec que és el de respectar el territori no vol dir no avançar. Llavors, anem a respectar-lo, anem a treballar la sostenibilitat, i a crear llocs de treball. I a crear llocs de treball, però respectant el territori. Si vols, mira, t'acabo d'ensenyar, ara que heu vingut així a la niuada, vols que t'ensenyem una miqueta l'edifici i que veieu com és i què n'hi havia? Perquè aquí tenim unes fotos i un arxiu històric que potser sí que t'interessaria veure'l. Doncs rapidet, que he quedat en Blanca Marín, en la directora general de l'aeroport, perquè també imagina't coses molt interessants per a contar-nos. Som-hi, doncs puja amb mi. Vinga. Mira, així tenim de l'any 35... Tenim tots els col·les. Molta gent gran ve a posta, a Pavores, i per dir-li als seus nets o als seus familiars, dir-li, mira, aquest sóc jo i aquest era el professor. De l'any 25. Sí. La veritat és que així, en el nostre edifici, tenim la seu de l'arxiu històric, tenim uns dossiers on està catalogat tot el material que n'hi ha, perquè aquí, com veieu, n'hi ha molts arxivadors, i clar, n'hi ha molta informació que la gent sol vindre a consultar. Ah, sí? De quin tipus? Consultes de terres, consultes de, diguéssim,
d'empreses que n'hi havia a certa època. La gent és per nostàlgia, de consultar-ho per nostàlgia. I aquestes són les oficines, hola! Sí. Hola, xics. He vingut amb l'Oles. De veritat esteu en un lloc privilegiat, eh? Este edifici és magnífic. Sí, la veritat és que sí, vam fer aquesta doble alçada així en aquest edifici i la veritat és que estem en un entorn privilegiat. No m'estranya, entre el soroll i el cant dels pardalets i aquesta cristalera en la que entra un mogolló de llum, trobe que la inspiració així té que créixer a una velocitat de vèrtigo. Gràcies! Seguim amb el... anem a veure... Pues mira, Isaac, jo me'n vaig corrents perquè he quedat en la pinada, en Blanca Marín, però perfecte. Abans m'agradaria, mireu, este és el plànol, diguem d'alguna manera, del Pacte Territorial per al Desenvolupament Local i l'Ocupació, el que Mònica, l'alcaldessa de les Coves de Vinromà, denominava com una espècie de comarca per tal de lluitar i defensar el territori. Estan els ajuntaments que veieu ahí: Orpesa, Torredembarra, Torreblanca, Ajuntament de Valldarba, Vilanova d'Alcolea, la Universitat Jaume I, l'aeroport, la Confederació Empresarial Valenciana, UGT del País Valencià, Comissions Obreres de Comarques del Nord, la Vora, que és el Servei Valencià d'Ocupació i Formació, també està el Govern d'Espanya, l'Ajuntament de les Coves, Serra d'en Garcelan, l'Ajuntament de Cabanes, Benicàssim i el de Belllloc. La veritat és que, Isaac, tinc que donar-te l'enhorabona per conforme esteu portant això, però me'n vaig corrents. Ens veiem després al Llevadero. Vinga. Trobar edificacions d'estes, antigues, a un poble que essencialment ha basat la seva economia en l'agricultura, en la verema, en l'oli, en el raïm per tal de fer vi, i després tindre tan propet l'aeroport de Castelló. Blanca Marín, directora general de l'aeroport de Castelló, gràcies per estar avui en este programa tan especial per a molts pobles de l'interior, pobles que aposten exactament igual que l'aeroport, per promocionar l'emprenedorisme i projectes per a poder crear empleabilitat a les comarques. Pues moltes gràcies a vosaltres, encantada, la veritat, de poder participar en este programa perquè crec que és de veres, no? Que necessitem des d'este territori i més el que som polos, no, econòmics, pues, contribuir a dinamitzar l'activitat econòmica. De quina manera està involucrat l'aeroport en el Pacte Territorial per al Desenvolupament i Ocupació? L'aeroport forma part del Pacte Territorial i és un dels polos econòmics, és una palanca per al desenvolupament territorial d'aquest territori a través o mitjançant de la seva activitat. De quina manera anem a contribuir en els ajuntaments creant llocs de treball, potenciar el moviment econòmic dins de l'aeroport, creant noves fórmules per a explotar l'aeroport de Castelló, perquè està que no para, està imparable, l'aeroport de Castelló. Bueno, jo crec que l'aposta per la diversificació és un camí adequat per a contribuir al desenvolupament econòmic d'aquest territori. Per una banda, la vessant turística de tota l'activitat comercial que portem, jo crec que contribueix, és la porta d'entrada del turisme a aquest territori, contribueix, per tant, a la seva dinamització i en el nostre objectiu està contribuir a la desestacionalització del turisme. Després, tot el que és la línia de negoci o d'activitat industrial que ens ha permès tindre empreses en l'àmbit de la reparació d'aeronaus, del desmantellament d'aeronaus i que ha generat activitat econòmica en l'aeroport i ha generat ocupació també per a aquest territori. La vessant de formació, jo crec que este pilar és realment fonamental i estratègic per a l'aeroport. Per una banda, hem apostat per afavorir la formació de les escoles de vol, però per una altra banda per a nosaltres és una
un projecte de futur, la formació professional que anem a implementar en l'aeroport com una opció d'ocupació i de formació per a aquest territori. Clar, perquè la formació professional serà important per a que molts joves de la comarca, en una vivenda proper de l'aeroport, puguen formar-se. Imagina que serà una espècie de formació dual, finalment poder estar aprenent un ofici que després serà necessari per a poder, i que reclamarà l'aeroport. Aquestes comarques necessiten d'aixos impulsos per poder tirar endavant, per poder lluitar contra el despoblament, per poder afavorir i promoure els llocs de treball per als joves que no abandonen el poble per anar-se'n a ciutats més grans on pareix ser que hi ha més facilitat per trobar llocs de treball. Efectivament, jo crec que la formació professional en l'aeroport és important per a l'impacte sobre la competitivitat tant de l'aeroport com les empreses, però és més important encara com a una eina per a la formació, la qualificació i l'ocupació dels joves i les joves que estan en tot aquest territori i en certa mesura contribuir a revertir el fenomen de despoblament que n'hi ha al voltant d'aquest territori. Per tant, és un projecte de futur per a l'aeroport i és un projecte de futur per a tot aquest territori, per al desenvolupament futur del territori. Comentaves, no? Necessitem donar oportunitats d'ocupació per a que la gent jove tinga interès en quedar-se així. I això és una oportunitat de formació i d'ocupació qualificada. En quin lloc es ubicarà, diguem, la classe física per a poder fer? Pues, la Generalitat, òbviament, a través de la Conselleria d'Educació, construirà tot el centre, però hem volgut anar per davant i afavorir que es posi en marxa quant abans. I l'any que ve en tindrem ja un primer curs, estem construint un hangar per a tindre 500 metres en l'aeroport. En l'aeroport? En l'aeroport mateix. Tindre 500 metres d'un espai per a les pràctiques dels alumnes i com és un primer curs estem habilitant una planta del Club Aeronàutic per a que tinguin allí l'espai, tant els alumnes com els professors i també fins i tot la possibilitat de desenvolupar algo de laboratoris. Per tant, allí en tindrem ja alumnes a partir del mes de setembre. Quantes places tindrem? N'hi ha un màxim de 30 places i pot ser que el primer any no s'ocupen totes per a començar a rodar, però la veritat és que sí que ha hagut demanda suficient i a més, per a nosaltres molt important, demanda del voltant de l'aeroport i per tant de persones, de joves que viuen prop de l'aeroport. Clar que sí, de gent que viu a aquest territori i de gent que en un moment donat que viu a la capital o que viu en la costa i que pren la decisió de dir qualitat de vida, lloc de treball, poder estudiar i anar a l'interior. L'aeroport de Castelló, quants anys porta ja en peu, Blanca? L'aeroport de Castelló porta 10 anys, però el que ha sigut l'inici de l'activitat i, en principi, l'activitat de vols regulars va ser en setembre de 2015. Per tant, 6 anys no arriba a 6 anys d'activitat econòmica real. La pandèmia ens ha fotut molt. Es va tindre que paralitzar tot el que és la vessant turística, tindre que parar els vols, però ara l'aeroport, a partir de finals del mes de juliol, Castelló-Sevilla, per tal de connectar en la capital andalusa, però molts més, no? Com està en aquests moments aquesta part de l'aeroport tan interessant que porta turisme a la província, però també fa que els d'ací ho tinguem a l'abast de la mà per poder viatjar a altres llocs. Sí, efectivament, jo crec que la pandèmia va ser un colp molt fort per a tota l'activitat aeronàutica i el transport, però és de veres que a l'aeroport ens ha permès aprofitar algunes oportunitats. L'oportunitat en l'àmbit de tota l'activitat industrial, desenvolupant i consolidant la línia de negoci industrial de l'aeroport, que ja parlarem més detenidament, però ara per la pregunta és de veres que ens ha obert l'oportunitat d'explorar
les connexions nacionals. Originalment l'aeroport tenia una orientació molt a mercats internacionals per a la captació de turisme internacional, però l'any passat ja en la pandèmia l'orientació clara que pensaven que tenien que adoptar era la del turisme domèstic, no? El turisme nacional. I Bilbao primer i ara Sevilla, la veritat és que pensen que són una oportunitat molt clara de captar aquests mercats turístics per al nostre territori, per al nostre turisme, però també és un servei, com comentaves, no? Un servei a aquest territori, a les persones que viuen així i tenen l'oportunitat de connectar. No, clar, i és que tot allò que vinga de fora, si té l'oportunitat de conèixer esta província, la segona província més muntanyosa de tota Espanya, en un patrimoni riquíssim, en una gastronomia riquíssima, tenim un interior, una costa, que en 4 minuts, com aquell que diu, estàs connectadíssim, no? La veritat és que és una oportunitat important fins i tot per als emprenedors que volen ficar en marxa empresetes que puguen beneficiar-se del turisme que porta l'aeroport. Efectivament, l'aeroport és la porta d'entrada del turisme, però així hem d'aprofitar des del sector turístic per a donar uns serveis, per a donar una oferta turística de qualitat, perquè els recursos, els actius turístics existeixen en aquest territori i, per tant, crec que és molt bo tindre l'oportunitat de desenvolupar iniciatives emprenedores per a afavorir aquestes fórmules d'acollida i d'oferta de qualitat per als turistes que puguen vindre. Blanca, la veritat és que és genial tindre una empresa d'aquestes característiques en el potencial que té l'aeroport de Castelló a la província. Ho tenim també en un lloc privilegiat, està a meitat de província, connecta tant l'interior com la costa, té igual el punt cardinal en el que es troba, nord-sud, en 20 minuts te trobes en l'aeroport, un aeroport en el que arribes, abarques, agarres el vol, te'n vas, és a dir, és com aparcar davant la porta de ta casa, en aquestes condicions i en aquesta tasca que esteu fent, la veritat que enhorabona, perquè m'emociona, i tinc que dir-ho, m'emociona tindre un aeroport en aquests moments d'esta qualitat i que cada vegada vaig creixent més i fer créixer el seu territori. Pues moltes gràcies. Jo també pense que aquest aeroport està magníficament connectat a nivell viari, està molt prop tant de Castelló com de València i de tots els centres turístics. Crec que si alcem un poc la mirada, veiem que l'aeroport està en el centre de tot l'arc mediterrani, té una localització magnífica i té una funció de ròtula entre la costa, per la seva ubicació, i l'interior. Per tant, jo crec que tenim una infraestructura útil, una infraestructura que ens ha de permetre dinamitzar el territori i prestar un servei a les persones i als sectors productius d'aquest territori, i no és una cosa que fem només des de l'aeroport, ho fem la societat i ho fem organitzacions també com aquesta. Gràcies, Blanca, i m'alegre molt més encara de que siga una dona la que impulse l'aeroport on toca. Moltes gràcies, moltes gràcies. Mi nino, m'encanta. S'ha de viure en un poble i trobar-te animals pel carrer, és fantàstic, perquè avui, com a protagonistes, també tenim, Isaac, també tindrem animals, veritat, de 4 potes. La veritat és que sí, Loles. Hem quedat així al Llavadero, que està superxulo i me pareix una obra d'enginyeria fantàstica d'aquella època per tal de continuar en els vídeos que tenim al programa. Aquí anem a conèixer ara. Doncs ara anem a conèixer el municipi de la Vall d'Alba, que és un dels municipis que formen part del nostre pacte. Llavors anem a començar amb un d'ells. Entrevistarem a l'actual alcaldessa Marta Barratxina i a la OEDL, que és Sílvia Trillas. Molt bé, doncs comencem en Marta. Si t'assembla, si vols veure'ls. Vinga. La situació actual de la Vall d'Alba en quant a l'ocupació i l'economia és molt diversa, sobretot perquè tenim la figura del polígon industrial que dinamitza econòmicament tota l'activitat, tant les grans empreses com el sector de serveis que maneja al seu voltant. I després l'altra fortalesa que tenim és que també és un municipi molt ric en quant al sector comercial,
la restauració també està molt present i sobretot la excel·lent comunicació que té este municipi en quant a la seva proximitat a la capital de província i que finalment per el gran elenco de serveis que alberga, que s'ha convertit un poc com a capital comarcal de la zona. Les propostes de futur que tenim respecte al desenvolupament local de la Vall d'Alba parteixen per promocionar molt la figura del polígon industrial, per albergar noves empreses que donen una millora en l'ocupabilitat de la Vall d'Alba i després seguir apostant sobretot per la formació de les persones que desafortunadament no han tingut les mateixes oportunitats i s'encontren a dia d'avui sense treball. És molt necessari que els municipis ens agrupem en pactes perquè si alguna cosa hem après és que cada dia tenim que ser més eficients i tenim que optimitzar els nostres recursos. I quina millor manera que compartint aquests recursos i sobretot interactuant entre nosaltres perquè és molt el que ens uneix i molt poc el que ens separa. La niuada dona resposta a una necessitat que actualment tenim en el territori, que és caminar cap a una economia més social, més sostenible i per supost que ens aporte als municipis eixe valor afegit, eixa millora que tant ens fa falta. I ara continuem amb el de Marta, si vols. Sí, però comentar una cosa. Sílvia ha dit una cosa, és a dir, agrupar en polígons està molt bé, entre altres coses perquè es concentra tota l'activitat en una mateixa zona i el poble continua estant envellit, és a dir, no hi ha diversificació de naus per el terme municipal, sinó que està tot agrupat. Efectivament. Operativament és més eficient. Efectivament. Anem en Marta. El principal sector productiu de Vall d'Alba, no podria dir-ne un en concret. Vall d'Alba prové des del sector de l'agricultura i la ramaderia. S'ha intentat a nivell municipal en la gestió diversificar. Ara crec que el major sector que més ingressos produeix i més llocs de treball crea avui en dia en Vall d'Alba és l'industrial i ara estem apostant també una miqueta per el turisme. Més que infraestructures, tirem en falta una flexibilització de les normatives a nivell regional, a nivell de les conselleries, perquè en certs moments tanta documentació i tantes traves burocràtiques impedeixen que s'implanten de manera més àgil moltes empreses que ajudarien a generar llocs de treball per demanar. Els pobles d'interior, realment els fons europeus i tot el que vingui se tindrien que destinar a millorar fibra òptica, telecomunicacions que ajudarien a que s'implantaran en el territori una diversitat més d'empreses que ajudaria a sumar en l'empresa. Té diversos de potencials, en aquest cas Vall d'Alba. Un dels més importants que l'Ajuntament va fer una aposta gran en el seu dia va ser el CEDES. Ens ajuda moltíssim i a partir d'ahir estem reforçant des de fa diversos anys l'Agència de Desenvolupament Local que fa que tinguem a una persona dedicada a atendre a les empreses, que pugui fer un poc de viver, de recollir les inquietuds i que així estem en contacte molt directe en la part laboral de les empreses per a que ens transmetisquen quins perfils, quines necessitats i fem els cursos i tot adaptat a aquestes necessitats que les empreses ens demanden. És fonamental que creem pactes com el que estem treballant avui, que és el pacte de l'empleo, i és fonamental que tots els municipis que l'integren vagin tots a una perquè les sinergies al final sumen i els recursos que tots tenim a nivell municipal, si entre tots els utilitzem, el recurs té més bona finalitat, arribem a més veïnat ja no del municipi sinó de la comarca i a la fi del territori, i crec que és imprescindible que els pobles en temes tan importants com l'empleo treballem tots a una. Veig essencial projectes com la Niuada perquè dediquem un recurs específicament a agafar els inversors nous, els joves. El territori té molt de dinamisme, té molt de potencial i és una forma de treure aquest potencial que revertisca en el territori i que d'ahir puguen eixir futures idees i negocis i emprendedorisme que sigui bo al final per a tots els pobles del pacte i en global per a la comarca i per al territori. Fonamental. Primer, burocràcia. La burocràcia hauria de ser molt més àgil. Els municipis de l'interior no haurien de patir la lentitud de l'administració. S'ha fet tan gran
que fa patir les seues conseqüències. El segon punt més important per a mi és que tots coincideixen en el mateix, en que tots els ajuntaments tenen que remar en la mateixa adreça per tal de potenciar projectes d'aquestes característiques que el que fan és fer més gran tot el territori. Sí, realment Marta té molta raó en el sentit que ens hem d'agrupar, ara actualment ja estem agrupats, hem de potenciar, sobretot perquè al final el desenvolupament local i l'ocupació genera moltíssimes coses al voltant. Quan més desenvolupament i més ocupació n'hi hagi, més dinamisme tindrem en el nostre territori. Hem quedat així en Clàudia Rufat, que és la nostra companya i també en Adoració, un projecte d'emprenedorisme. Hola, Loles! Hola. Ya me arriba del paseo, así Adoración y yo. Bueno, y el gosset que nos acompaña, que per cert, quin nom té? Se llama Blue. Se llama Blue, mira, como el agua. Se llama que es azul. Blue. Azul en inglés, sí. I així tenim un gatet. Sí, que igual... ens està acompanyant tota l'estona. No li transmitís molta confiança, o sí, no ho sé. Bé, mira, a ver, contamos, es l'organitzadora de Quatre Potes, bueno, la empresaria, o tinc entès que se dirà d'una altra manera, ¿no? Sí, bueno, estamos, gracias a la animada que me está apoyando para poder desarrollar el proyecto, pues en principio se llamará Psychofulness. Pero bueno, lo tenemos todo aún en el aire, todavía no. ¿Y en qué va a consistir, Adoración? Consistirá en... Acerca a Blue aquí para que lo vea la cámara. Consistirá en realizar terapia con animales, con colectivos que tengan alguna necesidad, ya sea por tipo riesgo de exclusión social o por alguna problemática de alguna minusvalía o alguna necesidad. Entonces, pues trabajaremos con ellos y el animal que me ayudará pues será Blue u otros de los perros que estamos preparando para que nos sirva como herramienta de motivación, sirva como gancho y sirva como pues eso, una actividad terapéutica pero más lúdica, que no estemos digamos encerrados en una habitación y trabajando con materiales no vivos, sino el tema de que el animal tenga sus propios pensamientos, sus propias actividades, es un gancho muy importante porque hay niños, por ejemplo, con autismo, que el tema de las personas a lo mejor tienen más problemas a la hora de interaccionar, pero con el animal consigues que haya un vínculo con el terapeuta mucho mayor, te facilita mucho la Conectes amb un to, Clàudia, tu? Sí, a mi és que els animals m'encanten. Damunt jo també tinc un gosset i a mi me perden. I bueno, conta'm, com va sorgir el fet de... En quin moment vau dir, anem a crear aquesta empresa? Vale, esto viene de lejos, de cuando empecé yo en el ámbito de la psicología ya a trabajar, ¿vale? Salí de la carrera y nada, descubrí las terapias, bueno, yo vengo de Elche, para aclararlo, porque si no, no se entenderá mucho. Vengo de Elche y entonces descubrí la Fundación Río Safari Elche, ¿vale? Allí se hacen terapias con leones marinos. Utilizas al león marino, en lugar de utilizar al perro, utilizas al león marino, se hace dentro de una piscina y bueno, el objetivo es el mismo, evalúas a los sujetos y buscas qué es lo que quieres exactamente conseguir con cada uno de ellos. Entonces el animal es como decimos, siempre te ayuda a que haya una conexión, a que la terapia sea más lúdica, con lo cual abre un poco más el que la persona trabaje más. Niños, por ejemplo, que tienen más problemas a la hora de movilidad y demás, solamente con la motivación que tienen de tocar al animal, ya realizan ellos el movimiento y eso es súper importante porque ya se están produciendo unas conexiones que si tú estuvieras forzando el movimiento no se estarían produciendo de la misma manera. Y bueno, y también hacíamos terapias con Blue en otra empresa, eso sí que era en un centro canino y realizábamos con Blue, por ejemplo, ha trabajado con tercera edad, ha trabajado con autismo, con parálisis cerebral y con menores tutelados por consellería, que lo quitan la custodia a los padres por problemáticas X. Y bueno, pues con cada uno pues trabajas unos objetivos concretos. Lo único que tienes que ser consciente pues qué es lo que quieres trabajar y a raíz de ahí cómo introducimos al animal para poder desarrollar la terapia y conseguir los objetivos que quieres.
¿Nos podrías enseñar alguna actividad de estas que nos estás comentando con Blue? A ver, si Sí. se deja, igual sigue al gato y se pone a jugar con él. Tenemos a nuestro invitado improvisado que está un poco celoso. Está acostumbrado, en casa tenemos gatos también. Lo M'ha que sí que pegat puede unes ser que unes llepaes al peu quan estàvem ahí. el agua sí que le gusta mucho. En realidad, bueno, las terapias normalmente tienen una duración aproximada de 50 minutos, una hora, más o menos. Siempre tenemos una rutina para ayudar al perro, por un lado, para esclarecer qué es lo que vamos a hacer y por otro lado, sobre todo también para las personas, porque siempre que hay una rutina ellos ya saben cómo vamos a empezar a funcionar. En concreto yo las divido en un saludo inicial, ¿vale? Empezamos nos saludamos verbalmente, todos en grupo. Me gusta trabajar más en grupo que individual, porque siempre hay más variables externas, como digo yo, que te pueden proporcionar más beneficios que solamente con las variables que tú tienes controladas. Entonces, pues nada, empezamos con un saludo inicial, pregunto un poquito sobre la sesión anterior para trabajar un poco el tema de la interacción social, el tema de la comunicación, la memoria, si recuerdan la sesión anterior, qué le gustó más, qué le gustó menos. Y luego a nivel individual ya vamos haciendo una interacción directa con el animal, donde proporcionamos a la persona unos granos de pienso, ¿vale? El animal espera. A la persona se le dice si tiene que usar la mano derecha o la mano izquierda y así ya trabajamos un poco lateralidad y se le dice que vayan contando los granos de pienso, ¿vale? Entonces pues nada, van contando los piensos y cuando se le dice se le da la comida. Pues trabajas también el autocontrol, la persona de al lado no puede tocar al perro hasta que le toque a él, con lo cual lo mismo, trabajamos autocontrol. Si queréis hacemos una... Venga, muy rápido. El tema, por ejemplo, del inicio. Siéntate aquí si quieres. ¿Yo me siento? Sí. Venga, va. Ven, Blue, cariñet. Mira, haríamos un simulacro, ¿vale? Blue, senta. Quieto, ¿eh? Blue siempre desespera porque sabe lo que hay. Vale. El mío también hace lo mismo. Claro, ya lo conoce. Vamos a utilizar la mano izquierda. Vale. Estiramos la palma, vamos contando. 1, 2, 3. Ya se lo puedes dar. Agachamos. Muy bien. Estira la mano si quieres hacia abajo. Vale, va. Espera, que estamos picando. La pata. Saluda con la pata. Claro. ¡Me muero! Choca esos 5. ¡Muy bien! ¡Ole! Muy bien, Blue. Porque sabe que siempre hay una recompensa. Normalmente siempre se le va dando, es como digo, trabajar gratis. Ahora se sienta Gratis, porque gratis. sabe. Espera, que si no... Oye, Adoración, ¿y la Niwada en qué te ha ayudado a poder poner en marcha este proyecto? ¿Ha sido fundamental la existencia de la Niwada y el trabajo de la Niwada para que tú puedas desarrollar este proyecto y venirte Sí. de Elche Hasta Benlloc? Bueno, vine por amor, todo hay que decir que me dejé engañar. Entonces, pues nada, al final quise, la experiencia que ya tenía en un pasado, quise desempolvarla, como se dice, y empezar a hacerlo Una oportunidad magnífica para venirte a un pueblo del interior maravilloso de la provincia de Castellón por amor y seguir con ese amor tuyo hacia los animales. Sí, porque además, bueno, lo bueno de la Niwada también nos ha, o sea, me ha dado la posibilidad de presentarme gente y demás. Y ahora conozco más también pueblos del interior. Claro. Y sí que es verdad que se ha visto una necesidad, por lo menos yo he visto una necesidad que al principio no había ni siquiera pensado. O sea, cuando piensas en montarte a lo mejor un negocio, siempre piensas en Castellón, a lo mejor, en sitios más grandes. Es como que no ubicas negocio con, no sé, o por lo menos a mí me pasó. Gracias también a CEDES, a unos cursos que daba la Diputación gratuitamente, conocí que estaba la posibilidad de allí alquilar despachos y demás, y entonces fue cuando me abrió la mente de decir, ¿por qué no monto unas terapias y un gabinete psicológico aquí cuando en realidad no conozco que haya muchas... Tanto del interior como de la costa, como de, haga frío o calor, todos los individuos al final acabamos teniendo prácticamente las mismas necesidades y buscamos siempre que nos lo solucionen de una u otra manera. Además, con Adoración se ha dado la casuística de una asociación entre emprendedores de la Niwada. Entonces es un punto también que queremos potenciar, es decir,
queremos ser un referente en el emprendimiento social y la sostenibilidad y que en este punto se conozcan esos emprendedores entre ellos, entonces están planteando una colaboración, varios emprendedores, que puedes reportar beneficios para las dos partes. Y sobre todo eso, el trabajar un poquito más en las zonas estas que hay necesidades y que tampoco están cubiertas, o por lo menos al 100%. Pues entonces, nada, pues, Nos vamos a seguir el paseo, ¿no? muy bien. Y pues deixem así. Gracias, Claudia, adoración, Blue. encantada. Adiós. Hasta ahora. Adiós, que xulo. Jo, por aquí, carinyo. Pues, Si t'assembla, seguim coneixent els municipis del nostre pacte. Vale. Ara li toca el torn a Benicàssim. Perfecte. Coneixerem al seu ODL, que és Ximo Muñoz, i a la seva consellera de l'àrea, que seria Vanessa Batalla. Anem allà. ¿Vale? El principal sector productivo de mi municipio es el sector servicios. Como creo que todos conocéis, Benicàssim es un municipio muy turístico, ya que disponemos de un entorno mar-montaña y una climatología espectacular, pero siempre estamos dispuestos a ir a más, a ir aumentando el turismo, sobre todo la calidad del turismo, y a explorar nuevas vías. Pues, ¿qué necesidades podemos tener en cuanto al desarrollo local? Pues hará más de 12 años que está creada la Agencia de Empleo y Desarrollo Local. Se encarga tanto del fomento como de la formación del empleo, también se encarga de la dinamización y el apoyo al sector comercial y últimamente estamos explorando más la vía de los emprendedores. Y por lo tanto, pues sí, desde esta corporación municipal ya se está trabajando en nuevas infraestructuras, sobre todo más amplias. Los potenciales que tiene mi municipio es el emprendedurismo. Hay una gran afluencia de jóvenes emprendedores que estamos notando que están viniendo a Benicàssim y mediante los programas Benicàssim Activa también tenemos el programa Talento Local Benicàssim y vamos a lanzar un nuevo proyecto que se llama The Place to Become. Y lo que necesitamos es que toda esa gente que tiene aquí sus residencias o sus posibles residencias que van a tener, vengan aquí a Benicàssim, descubran que Benicàssim es perfecto para teletrabajar y perfecto para vivir. Es muy interesante y muy importante, sobre todo coger los puntos fuertes de cada municipio, los puntos fuertes que pueden tener los municipios de montaña con los puntos fuertes que podemos tener los municipios de playa y aunar todo lo que sea posible, trabajar coordinados para ayudarnos entre nosotros y conseguir algo más, como he dicho antes, algo más cara a un futuro inmediato. Un municipio como Benicàssim tiene muy claro que cuidar a las personas, cuidar nuestro entorno, incluso cuidar el medio ambiente es imprescindible en el siglo en que vivimos, es imprescindible porque todos lo demandamos. Por lo tanto, tener un centro como la Niuada que a jóvenes emprendedores pueda ayudarles a buscar ese retorno social, ese retorno medioambiental, ese retorno que no es solo económico, sino también es un retorno personal, pues es muy importante porque sobre todo los municipios que podemos tener más fuerza a nivel social, debemos ya de incorporar esos pensamientos en nuestra forma de trabajar y por supuesto las nuevas empresas y los nuevos emprendedores deberían de estudiarlo y ponerlo ya en valor en sus próximos retos comunes. La veritat és que té tota la raó, al final s'ha de potenciar les habilitats i les destreses d'uns municipis perquè realment ens beneficiem tots. Aquest és l'objectiu del nostre pacte i per lo que estem treballant. No te desenganxes d'ell. No, este se beneficia de mi o està beneficiant-se de mi, míralo. És que no li he donat absolutament res. No res. Però que bo és que ajuntaments de diferents signes polítics no lluiten per la política, sinó lluiten per defensar el patrimoni, per potenciar l'economia en el territori, per promoure l'emprenedorisme, perquè al final tots aposten per l'emprenedorisme i entenen que sí, fa falta la indústria, però també fa falta
els emprenedors, i la Niuada té un paper importantíssim per això. A més, és que en el món, com tot, n'hi ha espai per tots. Llavors, no fa falta que competim directament perquè estem tan a prop, llavors n'hi ha terreny i n'hi ha, diguéssim, potencialitats per tots. Llavors és vital treballar junts. Anem a ficar-li panderolo al gat este. Panderolo, panderolo. El pots bautitzar. Anem a veure ara a Chimo. Vinga. Pues bueno, en cuanto a lo que es la situación actual del empleo y las actuaciones que tenemos previstas al respecto, hay que partir pensando que Benicàssim es una población eminentemente turística, eminentemente estacional, y entonces el empleo, lógicamente, pues cumple con ese requisito de la estacionalidad. Todo el sector servicios, que supone aquí el 90% de la contratación, es el del sector servicios, evidentemente no son empleos muy cualificados. Entonces, las actuaciones previstas, pues como decía antes, intentar desestacionalizar el empleo para que la contratación vaya más allá, desde abril a octubre aproximadamente, que es lo que se está produciendo ahora, y evidentemente formar para que la competencia de los trabajadores... Fundamental, sí, sí. Vale, en cuanto al sector productivo predominante, pues evidentemente es el turismo, volvemos a hablar del turismo. Entonces, la potencialidad del turismo sigue siendo alta y sigue siendo muy interesante. Lo que pasa es que tenemos que empezar a ver el turismo de otra manera pues un poquito más sostenible, con un nivel mayor en cuanto a los visitantes que recibimos. Me refiero a un nivel mayor no en cuanto a nivel adquisitivo, que también, sino también a nivel de ofrecer producto más cultural o más de otro tipo, que no sea solamente sol y playa. Por otra parte, sí que me gustaría recalcar que en cuanto al sector productivo, que como digo es el turismo, tenemos que ampliar este sector productivo, porque no podemos fijar el desarrollo local en un producto único. Claro. Que sería el turismo. Pues bueno, en cuanto a lo que es la situación actual del empleo y las actuaciones que tenemos previstas al respecto, hay que partir pensando que Benicàssim es una población eminentemente turística, eminentemente estacional, y entonces el empleo lógicamente pues cumple con ese requisito de la estacionalidad. Todo el sector servicios, que supone aquí el 90% de la contratación, es el del sector servicios. Evidentemente no son empleos muy cualificados. Entonces, las actuaciones previstas, pues como decía antes, intentar desestacionalizar el empleo para que la contratación vaya más allá, desde abril a octubre aproximadamente, que es lo que se está produciendo ahora, y evidentemente formar para que la competencia de los trabajadores se incremente. Vale, en cuanto al sector productivo predominante, pues evidentemente es el turismo, volvemos a hablar del turismo. Entonces, la potencialidad del turismo sigue siendo alta y sigue siendo muy interesante. Lo que pasa es que tenemos que empezar a ver el turismo de otra manera pues un poquito más sostenible, con un nivel mayor en cuanto a los visitantes que recibimos. Me refiero a un nivel mayor no en cuanto a nivel adquisitivo, que también, sino también a nivel de ofrecer producto más cultural o más de otro tipo, que no sea solamente sol y playa. Por otra parte, sí que me gustaría recalcar que en cuanto al sector productivo, que como digo es el turismo, tenemos que ampliar este sector productivo, porque no podemos fijar el desarrollo local en un producto único, que sería el turismo. Entonces estamos trabajando en otro sentido, que es en la potencialidad de productos de emprendimiento, es decir, acciones que vayan encaminadas a ampliar este sector. En el sector servicios, por ejemplo, pues estamos intentando que se vayan introduciendo, que se vayan creando en Benicàssim empresas pues de comunicación digital o de diseño gráfico o de otro tipo de productos que puedan ser complementarios o no del turismo, pero que amplíen el producto que podemos ofrecer y el sector productivo que podemos ofrecer. En cuanto a las propuestas que tenemos de futuro para el desarrollo local, pues incidimos mucho en el emprendimiento, porque entendemos que el desarrollo local en Benicàssim tiene que venir de la mano del talento. Vamos a intentar que
que se asiente talento en Benicàssim y que Benicàssim se convierta en un polo de atracción de talento, tanto nacional como internacional. ¿Qué aporta al municipio La Niguada? Pues La Niguada yo veo que es un proyecto muy interesante. Es un proyecto novedoso, en el sentido de que, digamos que la responsabilidad que tienen las empresas con la sociedad debe contemplarse desde el primer minuto, desde el minuto cero. El emprendimiento tiene que tener ese carácter social y cada vez más. O sea, necesitamos que los emprendedores o que los empresarios tengan claro que su empresa debe repercutir en el territorio parte de lo que el territorio le ha dado. O sea, la sociedad aporta al empresario y el empresario debe tener ese retorno con la sociedad. Desestacionalitat, fonamental. No es pot basar única i exclusivament en el turisme, per això promocionar l'emprenedorisme i potenciar totes aquelles propostes que vinguen i que puguen generar de la mà del talent, perquè al final les empreses, és el que comentava Ximo, tenen no l'obligació, però sí l'obligació moral de retornar a la societat allò que extreuen. És com... La responsabilitat social corporativa. Que moltes voltes és una miqueta, diguéssim, més a nivell de màrqueting, però que ha de ser real, aquesta responsabilitat. Isaac, et pareix bé que canviem d'escenari? Sí, som-hi. Entre altres coses perquè Panderolo, així se queda el nom del gat. L'hem bautitzat. Vol banyar-se, sí. La veritat és que està fresqueta. Està fresqueta. Està per banyar-se ara mateix. Està impressionant. Bé, doncs canviem d'escenari, vinga. Estem en zona d'emprenedors. La Niguada la tenim ahí. D'ahir acabem de vindre en Isaac i així tenim a Clàudia i a Marc en un lloc privilegiat. Sí, Loles, estem en l'antiga bodega que se diu Bodega Gloria, si no me equivoque. I bueno, així tenim a Marc Royos, que és sociòleg i membre del Fòrum de la Nova Ruralitat. I bueno, conta'm què és això del Fòrum d'una Nova Ruralitat. Molt bé, doncs el Fòrum de la Nova Ruralitat és una plataforma que naix a partir de les jornades de la Nova Ruralitat, que les jornades de la Nova Ruralitat eren unes jornades que organitzava el grup de Sociologia del Món Rural de la UGI amb la col·laboració d'altres representants acadèmics universitaris del món rural de la resta de l'estat espanyol. I bueno, el que tracta de posar damunt de la taula el fòrum és que el despoblament rural no és un fenomen natural, és a dir, s'ha causat per una mala gestió del territori, no és irreversible, vull dir, se pot solucionar en unes bones polítiques que desfatgen un poc tota la manca d'infraestructures i recursos que s'ha donat fins ara al món rural. I això, la gent del Fòrum de la Nova Ruralitat ara s'organitza en diverses comissions que treballen conjuntament en aquestes comissions investigadors de la universitat, amb gent de la societat civil dels pobles, i no s'encarreguen un poc d'organitzar actes, publicacions, xerrades i denunciar una mica tota la manca d'infraestructures i serveis al món rural. I aquest any hi haurà fòrum o no se sap encara?
Aquest any hi haurà jornades. Es faran les 5enes jornades de la nova ruralitat. I el tema principal serà tot el tema de l'energia i relacionat en el sistema de producció també al món rural i en la mobilitat. I explica'm un poc quines són les reivindicacions que se fan des del fòrum per a intentar que no es desapareixin els pobles i aquest despoblament rural. O sigui, la nova ruralitat serà que la gent vingui als pobles, intentar que la gent vulgui viure als pobles. Conta'm tu, quines són aquestes reivindicacions que crideu? Doncs sí, el que es tracta és de crear en els pobles un espai atractiu per a la gent que o bé ja viu al poble pugui decidir quedar-se o la gent que potser vulgui vindre de fora veig que és un espai on té possibilitats de projectar el seu futur. Llavors el que es tracta és de que tant al poble com a les ciutats gaudim dels mateixos recursos. Per tant, una bona connexió a internet és molt important, un bon sistema de transport públic és molt important, evidentment que hi hagin ofertes de feina, com Déu mana. Marc, què és la nova ruralitat? Què significa aquest concepte? La nova ruralitat és una mica trencar en aquesta visió antiga que hi ha de que dels pobles tots som, no sé com dir-ho, gent que se dedica a l'agricultura, a la ramaderia, no? Vull dir, als pobles, igual com a tots els llocs, hi ha gent que se dedica a l'agricultura i a la ramaderia, però també hi ha gent que està teletreballant dissenyant videojocs, que hi ha gent que és enginyer, que hi ha gent que hi ha advocats, n'hi ha metges, n'hi ha professors, vull dir, hi ha gent de tots els aspectes, evidentment. Sí, de fet, la gent a la ciutat se pensa que als pobles, l'altre dia van preguntar i dient no, és que als pobles no hi ha ni internet. Home, la xarxa va fluir, o sigui, als pobles arriba l'internet, hi ha carreteres superbones per arribar, que tenim avui en dia, viure al poble podríem dir que és com viure en una ciutat. Qualitat de vida. Exacte. Però... Qualitat de vida, però no ens hem d'oblidar que no en tots els pobles hi ha una bona connexió a internet, no en tots els pobles hi ha un bon sistema de transport públic. Mira, Marc, el càmera, Edu, que no el veiem perquè és el que porta la càmera, és d'Alcanyís i me conta que durant molt de temps ha estat quasi 5 hores i pico per a poder arribar des de Castelló fins al Canyís. Com és possible que a l'interior no tinguem un transport públic en condicions? Si no tenim un transport públic, difícilment podem organitzar el treball de molta gent que careix de vehicle propi per a poder traslladar-se. Per tant, des d'ací podríem fer una crida a, per favor, ajudeu a les localitats, als pobles, a millorar aquesta mobilitat de la gent que viu al poble i el que viu a la ciutat. Què necessiteu, Marc? Doncs sí, evidentment, això és una necessitat primordial així al món rural, tindre un bon sistema de comunicacions, ja sigui per a treballar o per a poder desplaçar-nos pel que necessitem. I de fet ara mateix a la Universitat Jaume I estem conjuntament amb la Generalitat Valenciana estem desenvolupant un projecte que se diu Movion Rural i que tracta d'això, d'intentar contrastar el sistema actual de transport públic en les necessitats reals de mobilitat de la població en els pobles de la Mancomunitat del Penyagolosa, exactament. Pues moltes gràcies, Marc Royos. Bueno, tu vols fer alguna pregunta? Vols fer-li alguna pregunta? No, realment, la veritat és que m'ha quedat molt clar. El concepte de la nova ruralitat és un concepte molt important que s'ha d'impulsar i sobretot per intentar canviar aquesta mentalitat. Escolta, a les zones rurals, o ja no rural, perquè al final rural és un concepte una miqueta ambigu, no? En totes aquestes zones d'interior s'han de potenciar i hem de treballar tots junts i juntes perquè n'hi hagi aquest desenvolupament igual que es fa a les ciutats. Vale? Llavors m'agradaria aprofitar... Bueno, sí, és que anava a fer simplement un resum. Necessitem internet, fibra òptica que arribi a tots els llocs perquè puga ser accessible
el treball des de casa, infraestructures viàries. Ens hem quedat en aquests dos. Què més, Marc? Queda alguna cosa? Què més necessitem? Necessitem un bon sistema de salut pública als pobles, per exemple. Necessitem crear llocs de treball. I d'aquesta manera animar els joves a que vinguin a viure als pobles. Necessitem que hi hagi llocs de formació en els mateixos pobles, que la gent no se n'hagi d'anar a formar-se a la ciutat, obligatòriament. I quina valoració faries de la niuada? La niuada és un clar exemple és un projecte per a fomentar el treball, no? Per a fomentar l'emprenedorisme als pobles de les comarques de Castelló. I penso que és una bona iniciativa. M'encanta la teua camiseta, Els ports, denominació d'origen. I ahir, vanilla, reviscolar, amarguenta, usper... Què són paraules? Són paraules que se diuen a la comarca dels ports. Mondongo, gaburro... M'encanta! I a veure, diu-nos algun significat alguna, no? A veure, així dic que xumenera... És ximenella. Xumenera, enfurruscat, enfadat, xumadero... No ho sé, aquesta no me la sé. T'hem pillat, Crompar, m'encanta, crompar. És a dir, això forma part del nostre patrimoni. Ixe també és el nostre patrimoni en la província de Castelló i això ho tenim que preservar, de la mateixa manera que tenim que cuidar l'interior de la província de Castelló i potenciar-lo. Com? Millorant infraestructures, millor sistema sanitari i, com no, transport públic. I una reivindicació que tenim a la Panderola sempre. Una bona fibra òptica, hombre, per a que puguem treballar. És que m'enfada i tot. Bueno, I ara on anem? Jo volia comentar-vos també que s'ha de destacar a Benlloc que es fa el Fòrum de la Nova Ruralitat. Tenim clares algunes dates, més o menys? Algun més aproximat a aquestes noves reunions, per si algú volgués presentar-se? Les 5enes jornades de la Nova Ruralitat se celebraran a Benlloc al setembre i al novembre del 2021, enguany. Us anime a tots a que vingueu. Pues gràcies, Marc. Gràcies, Marc. Aprofitarem, moltes gràcies, Marc. Aprofitarem, passarem d'una antiga bodega a un edifici que m'agradaria ensenyar-te, Loles, que és la seu de la IGP de dins de Castelló de Ciutat. Ah, doncs molt bé. Som-hi. Mira, estem al carrer de l'Església i abans hem passat amb l'alcalde, amb Àngel Perasí, que esta era l'antic ajuntament, veritat? Sí, veritat. De Benlloc, ahí tenim una església superxula. I anem a entrar on? Al centre de visitants de la comarca del vi IGP Vins de Castelló, no? Sí, anem a ensenyar-vos l'espai, ja que esteu així a Benlloc. Vinga, pues. Buenas. Hola, Cristina. Hola, ¿qué tal? Bon dia. Això està molt nou, Isaac. Sí, és de nova creació, està restaurat ara fa poquet. Ah, que xulo. És a dir, este seria el centre on podríem vindre a conèixer tota l'evolució que ha tingut els vins i les bodegues que n'hi ha així a la zona. Doncs mireu, en el primer que m'acabo de fixar és que així tenim, és interactiu, cançoneta de la verema. A veure si sóc capaç de... A veure, espera, que t'ajudo. Això seria l'esporgat dels ceps? No, diu, identifica. No. Ara. Senyor amo, les manetes mos fan mal, que ja són les 6:30 i encara estem estisorant. Tigui-traica, caica. Cançó de la verema. Que xulo, el lloc. La veritat és que sí que és una terra privilegiada, esta, La veritat és que sí. Bueno, pues... Vols que aprofitant que estem en aquesta terra igual, seguim coneixent els municipis que estan en el nostre pacte, el de la Plana del Tenor, i ara anem a conèixer a Torreblanca, que és un dels municipis també que formen aquest pacte i que volíem que coneixéssiu. En aquest cas,
tenim una entrevista amb l'alcaldessa i una altra amb la OEDL d'aquest municipi. Pues anem enllà. La situació actual d'ocupació en el municipi, us puc dir que estem al voltant del 8,5-9% d'aturats. Són unes xifres que si bé en aquests 2 últims anys han augmentat, sobretot a causa de la pandèmia, es mantenen des de fa 5 o 6 anys sobre aquestes xifres. No hi ha hagut cap augment significatiu ni, per desgràcia, tampoc cap davallada. Les actuacions que estem fent, estem sobretot buscant les subvencions de foment de l'ocupació pública, d'intentar implementar plans d'ocupació des de l'Ajuntament, que són les mesures que tenim. Després també tot el que siga de suport a creació d'empreses, a emprenedors que puguen suplir aquesta falta de contratació, si no pel sentit del camí dels autònoms, intentar apoyar-los, recolzar-los en tot el que siga possible. Les propostes que podem tindre per al desenvolupament local a Torreblanca és el desenvolupar una nova agricultura, una agricultura ecològica que pugui ser sostenible, que pugui ser productiva i bona per als qui conreen els camps i els agricultors. L'altra seria el turisme, intentar desestacionalitzar-lo, i l'altre seria el Torreblanca. El terme de Torreblanca és molt menut i no ha pogut mai desenvolupar un polígon industrial. I, per exemple, en el que és el pacte territorial nostre, el de la Plana Alta Nord, estan per una banda els pobles de costa, en el seu turisme, en el seu gran apartat comercial, alguns en algo d'indústria, després estan els pobles interiors, si vols més agrícoles, en algun altre tipus d'indústria, i després, en la meva visió, tenim, per exemple, a Torreblanca, que ni arriba a ser tot el turístic que són els altres pobles de costa, però, clar, a l'estar a la costa tampoc no té, tot i ser tan rural o tan dels altres pobles d'interior. I llavors, per això està bé el dels pactes, perquè veus tant d'una part com de l'altra. La Niuada, que el seu sentit és ajudar a fer empreses sostenibles, del caràcter socials i mediambientals, m'agradaria que Torreblanca aportés la gana d'emprenedors i la gana de projectes. Però és difícil trobar aquest esperit emprenedor, no sé, s'amague o és que no sé buscar-lo o no saben buscar-lo. Però sí que podem aportar a lo que és el pacte, a lo que és la Niuada, aquesta visió tant de poble de costa com de poble més rural que té Torreblanca. La veritat és que parla també, comenta molt com els anteriors, fonamental un polígon industrial, dedicar-se a l'agricultura, perquè el territori que abarca Torreblanca és extraordinari per a l'agricultura, hortalissa, el cultiu de l'hortalissa i tal, la carxofa és fonamental, però seguís parlant, seguís reivindicant al final el mateix que pràcticament tots, el pacte fonamental. Sí, realment ells també se senten molt identificats amb el pacte en el sentit que tots a una sempre anirem millor, sobretot perquè ells parlen de la desestacionalització del turisme, que això és una paraula prou llarga, i sempre fan aquesta referència. I alhora el tema agrícola, ells són eminentment agrícoles i clar, necessiten treballar aquesta ecologia, aquesta sostenibilitat, que la tendència és cap a aquesta via. Llavors es senten molt involucrats en tot el que seria el pacte i a nosaltres realment ens encanta que siguin... I que aposten tots per el mateix, sí senyor. Correcte. Anem a veure ara a l'alcaldessa. El principal sector productiu en el municipi de Torreblanca continua sent l'agricultura. Torreblanca ha sigut un poble eminentment agrícola i encara avui continua sent l'agricultura una activitat primordial. També és important el sector turístic. És un sector que cada dia va adquirint més pes, però estem parlant d'un turisme molt estacionalitzat. A nivell social jo crec que ens falta un centre de dia.
Ara, possiblement, firmem un conveni en conselleria en la qual nosaltres faríem l'edifici, la infraestructura de l'edifici la faríem nosaltres i la gestió ens ajudarien ells. I després, una altra falta que tenim és la creació d'un polígon industrial. L'agricultura ha sigut l'activitat fonamental del municipi, però també és veritat que en aquesta vida tot és canviant i, per tant, l'agricultura també hi ha que donar-li un nou enfoque, o per almenys crec jo que ha eixit una perspectiva nova d'agricultura, que és l'agricultura ecològica. Estem parlant de mercats de proximitat i estem parlant de productes quilòmetre zero. Per tant, ja ho vam estar parlant i ara tornarem, en permís del Consell Agrari, tornarem a parlar-ho, d'ajudar a un grup de joves emprenedors que sí que estan molt interessats en l'agricultura ecològica. Nosaltres, des d'ací de l'Ajuntament, li donarem tot el suport per veure si aquest camp, que jo crec que té tant de futur, podríem implantar-lo a Torreblanca. Després, també, al voltant del turisme, degut a les característiques de Torrenostra, a la part sud tenim un parc natural, evidentment és un parc protegit, per tant ho estem fent, però continuarem insistint i n'hi ha que treure-li tot el profit perquè el potencial crec que és molt fort, és un turisme de natura. Un altre repte de futur que tenim és el camp de golf, que també està lligat en l'activitat turística. Per últim, també voldria parlar, això també és molt a nivell individual, totes aquelles iniciatives que també les ajudaríem i també les potenciaríem del camp de la tecnologia. Que tots els municipis estiguem integrats dins d'un pacte no és que crec que sigui important, crec que és fonamental. Crec que és fonamental perquè els municipis no estem per a fer-nos la competència. Els municipis estem per a un intercanvi d'idees. I crec que la niuada és aquesta ferramenta que se necessita per aquesta idea. Perquè de vegades se poden tindre idees, però aquestes idees, si no se plasmen en un projecte, en això se queda, en idees. Clar, és que les idees, la gent moltes voltes té idees, però les idees s'han de dur a terme. Clar. Necessites un context i un recolzament per poder-les dur. I la niuada és precisament això. La niuada és aglutinar els emprenedors que volen ficar en marxa una idea i vosaltres acompanyar-los en tot el procés. El que sí que és cert és que, per ficar conclusions, l'aeroport és fonamental per a que l'economia d'aquest territori funcioni. Per què? Primera, perquè si volem deixar que el turisme siga estacional, per a desestacionalitzar-lo, tindrem que recolzar molt en una gran infraestructura com podria ser l'aeroport. Efectivament, que ens portarà visitants. Tenim que recolzar els municipis de la costa perquè ells són els que impulsaran que el turisme ens arribi a l'interior, perquè els turistes busquen sol i platja, però també interior. Hi haurà que d'alguna manera ficar-los en bandeja un buc, un llibre, el que siga, per dir vosaltres teniu tot això que veure a l'interior de la província de Castelló, polígons industrials. La conclusió continua sent la mateixa. Tots necessiten un polígon i tots tenen talent. Sí, i de fet el turisme és molt important el fet de donar-li una qualitat. Els turistes busquen sol i platja, però també hi ha molta gent que cada volta més busca una qualitat, busca una cultura, busca una gastronomia, o sigui, ens hem de tirar, jo crec que cap a aquesta via de la qualitat, en tots els sentits. Benlloc, per exemple, seria un municipi en el que, diguem, venen els turistes, els oferim visitar una de les bodegues, fer una cata, recórrer les vinyes, o sigui, el camp, visitar este centre on pots conèixer un poc més la història que té el sector vinícola de la província de Castelló. En definitiva, crear recursos, ferramentes, eines que ens permetisquen portar a més gent i animar també els emprenedors. Nova ruralitat, agricultura ecològica, protegir el patrimoni que tenim en el sector primari, tant els ramaders com els agricultors. Jo crec que estem en el camí. De fet, ara que dius lo de l'agricultura, m'agradaria convidar-te a veure un dels emprenedors que forma part de la Niuada, un projecte que es diu Mala Herba,
i que precisament tracten tot aquest tema de l'agricultura. Llavors, com que no n'hi ha més bona idea que anar directament a veure'ls, què t'assembla si anem directament al camp i veiem què és el que fan? Carretera i manta? Som-hi amb el cotxe. Carretera i manta. Som-hi. En tota la solana del dia. Aquí a la frescoreta. A la frescoreta, Clàudia. Anem a veure i a conèixer A Alba i a Ferran de Malaherba. Hem vingut així a casa seva. que a Ferran ja el coneixem perquè ja van conèixer quin era el seu projecte. Sí, Ferran va començar de forma individual i ara s'ha juntat amb un grup de gent i ara ell ens ho explicarà. I ara hem vingut a casa seva a veure que ens expliquin en viu el seu projecte. Vale. Hola, Ferran, Alba. Hola. Hola. Ella també ve per la sombreta. Estem veient, Què tal, Alba? Hola, com estem? Benvingudes. Gràcies. Avant. Estem a ta casa? Ah, sí, estem a casa nostra. Sí, així vivim Ferran i jo. I com se viu en un mas enmig dels camps de cultiu, tranquil·litat, qualitat de vida? Pues sí, i a més en estiu molt fresquet, o sigui que per a mi és un canvi molt gran perquè porto molt poc de temps vivint així, o sigui que molt contenta. I el canvi ha merescut la pena? Perquè abans on vivies? Antes en Borriol, i antes en València, i antes en Amsterdam, o sigui que... Has anat reduint, no? Ostres, sí. Quin canvi, tu. Sí, sí. I finalment per què ben lloc i per què dedicar-te al cultiu de l'agricultura, sector primari? Pues és un projecte que a nivell personal pensem que hem de fer alguna cosa per canviar la societat tal com està establerta i hem de consumir de manera diferent i és un salt per a nosaltres en segur perquè és l'única possible manera de continuar. Un salt qualitatiu? Efectivament, sí. Anem a conèixer a Ferran? Sí, de fet vos està esperant per així, si voleu passar. Cuidao en les escales. Vinga. Esta aigua verdeta no us espanteu que és la bassa de rec. Ah, esta és l'aigua que utilitzeu a la Ferran? Uau, que ens té preparat ahir una botella d'oli que imagine. Ojo així, vale? Hi ha peixets i tot. Sí. Utilitzeu aquesta aigua per a regar? Sí, i hi ha com una mena d'ecosistema que els propis peixets que ja ha vist en seguida pues se mengen els mosquits i bueno, fa tot un cicle perquè si se fixeu no hi ha mosquits en l'aigua que hi ha. És cert? Sí. O sigui, és que és bàsic, no? És fonamental mantenir els ecosistemes per a evitar que hi hagi plagues, no? Ferran, com estem? Sí, molt bé, us esperàvem. A tu et vam conèixer al principi de la col·laboració d'Isaac, que sí? Vam fer una petita entrevista telemàticament. Sí. Conta-mos com van ser els inicis, per què finalment acudixes a la Niuada i com ha anat creixent aquest projecte? Tenim aquesta idea en ment de fer prou de temps, es va sorgir uns tallers de la Niuada d'emprendiment social, ens va agradar molt este motiu i vam anar allí amb aquesta idea i gràcies a ells hem anat fent-li forma a poc i ens hem llançat totalment a treballar i per ella. I al principi estaves tu soles, però ara com aquesta idea ha anat creixent, s'ha començat a desenvolupar, quants ne sou ara mateixa? Som 4. Contem Alba i jo i 2 amics més, que són Miquel i Roger, que cada un dels 4 tenim una vertent diferent en els nostres estudis i això ens ajuda molt. Per exemple, jo vaig estudiar Relacions Laborals, Recursos Humans, Alba va estudiar Infermeria i tenim a Miquel i a Roger, que són tant del món de la cultura i de la informàtica. O sigui que tenim un poc de tot. Una barreja absolutament de tot. Perquè què és el que feu concretament? A què vos dediqueu exactament? Pues no sabem definir en una sola manera, ens definim de 3 formes. Una que és el cultiu en si i la recuperació dels bancals. Si se fixeu, tota aquesta herbeta és una manera de no llaurar i fer cobertura vegetal i això és el que nosaltres diem. I per a què serveix? Per a recuperar el sòl, el que és el terra, perquè si el llaurem sempre acaba desgastant-se i quan hi ha inundacions, per exemple, ara que hem vist en Alemanya tantes inundacions, són terres que no poden absorbir tota l'aigua i si deixes l'ecosistema viure
va sostenint tota aquesta aigua, per exemple. És una de les coses a favor de tindre cobertura vegetal. Fantàstic. Sí. Quina més? A veure, explica'm-nos. A part de ajudar als bancals a reviure, quina més teniu? Pues, rehabilitem bancals que estan abandonats, així és una cosa que passa molt als pobles, que la generació més jove ha abandonat aquesta cultura i ha sigut com que s'han anat abandonant i estan plens de males herbes, per dir d'alguna manera, no? I nosaltres una de les altres accions que fem és rehabilitar aquests bancals, que vol dir tornar-los a posar en marxa, que és llargplacista, no és curtplacista. I l'altra part és transformar el producte d'una manera sostenible, que hem fet aquí un tastet, no sé si us agradarà. És oli... Darle. És oli de farga, que és d'ací de Castelló, vull dir que és autòcton, i les nostres armeles, que és Marcona i Comuna. No, però... Ai, està directament... Sí, les hem torrat al forn de llenya que tenim ací a casa. Jo vaig agarrar-ne. Clar. Teixida, quin mercat teniu? De moment estem en una fase inicial i de moment el producte que estem transformant i anem a etiquetar i anem a fer una gran venda és l'oli, perquè sí que són oliveres centenàries i ja tenim una producció alta. A nivell armela i a nivell garrofa l'estem venent al mercat de cooperativa habitual. Se pot viure d'això? Al 100% només està vivint de moment Ferran. Pensem que sí, per això ho fem. Lluiteu per aquest projecte en un futur poder viure d'allò. És que creiem que l'alimentació és el que ens farà viure sí o sí a totes, no? Ens hem donat compte en la pandèmia. Exacte. Que no tenim una altra. I jo com a infermera també, que està treballant molt en actiu, estic segura que necessitem transformar tota aquesta part. Així veig que utilitzeu molt l'economia circular, que se diu ara, però els nostres avantpassats, els nostres iaios ja ho feien, o sigui, exacte. El que aneu és a ficar en pràctica tot allò que es va deixar durant 30 o 40 anys de fer i tornar a fer el mateix. Exacte. Creiem que és el millor, un producte de proximitat, nosaltres tampoc utilitzem pesticides ni res d'això, viatge menys el producte, gastem menys gasolina. Per que estiguem més bo, no? No, està boníssim. Estan boníssimes. I a més m'està sentant fenomenal, així mira que fa calor, eh? L'armelet. Esta ombreta de l'armelet. Sí. Va, Alba, ficamos un poquet d'oli per provar-la. Jo us volia preguntar, d'on va eixir el del nom de mala herba? Bueno, hem tingut... Té anècdota o no té anècdota? Té moltíssima anècdota. Hem debatit molt. Per a nosaltres, com us comentava Alba, no les veiem negatives, les males herbes en el bancal. Creiem que sí que fan un efecte d'airejar el sol i quan hi ha un dèficit de nutrients sí que les seguem, les llevem i per a la collita i això també les llevem, però creiem que tot té una importància i per augmentar la varietat de l'ecosistema i la vida en el bancal les veiem molt necessàries. I després esta dita de mala herba nunca muere, pues també ens representa una miqueta, perquè al final és transformar algo que tenia una connotació negativa un aspecte positiu. Efectivament. I aquesta és la tercera part del projecte, que és la d'agitació social, que diem que nosaltres, els nostres bancals, se reconeixen perquè tot el món, la gent gran, que sí que està dedicada al camp, diu, mare, si ho teniu tot ple de males herbes. Exacte. Claro. Exacte. La gent gran no ho entén. No ho entén. Li costa, anem molt a contracorrent en aquest sentit. És difícil perquè... Però està donant resultat. Sí, ja ho crec. Quins són els beneficis? L'arbre no necessita tant de reg, ja que l'aigua de pluja es manté. Hi ha un augment, com dies abans, d'insectes i això redueix les plagues perquè entre ells es mengen. I aquestes males herbes també hi ha moltes que són comestibles, que ho desconeixem, la gran majoria de la gent no ho desconeix, però moltes o comestibles o les utilitzem per a... Per purín, per exemple, l'ortiga o la verdolaga que es pot menjar en l'amanida. Infusionades també. I després, el més important per a nosaltres, que no deixem de ser joves i no reneguem de tota l'activitat social, és que requereix molt menys temps. Perquè si tu tens que estar tots els dies traient totes les herbes, llauran i tirant pesticides, no arriba. Teniu vida social? Molta. Com és compatible la vida social? Perquè m'encantaria conèixer la vostra opinió, entre altres coses, per a desmitificar un poc, no? Tot allò de que el món rural és només per a gent gran, que no es relaciona, que no té vida social i, sin embargo, sou jovens, que heu pres una decisió, xapó, inspiradora per a altres.
m'han pres una empremta de dir, ostres, anem a canviar radicalment la visió que tenia la gent i anem a cuidar el que els nostres iaios van deixar, no? Clar. Perquè ningú més ho va voler agarrar, però resulta que continueu tenint vida social i si ho esteu en contacte en el món, aneu a ficar-vos a vendre ara el vostre oli, que per cert Està boníssim. està espectacular. Com és compatible una cosa amb l'altra? Bé, ho agafem com un treball normal, intentem fer les nostres 8 hores i en el moment de la campanya de l'oli o de l'armela sí que sabem que tenim que estar més pendents, que hi ha jornades que hi ha que estar sí o sí perquè si no es cau en terra o no les podem collir, però també ens agarrem els nostres caps de setmana, les nostres vacances i sí, decidim nosaltres també l'horari. Sí, és... Qualitat de vida? Molt, augmenta molt. Veniu-se. No, o sigui, a mi, mira, jo en això de la pandèmia vaig prendre la decisió de, com rodem tant per la província, i a mi aquesta província m'entusiasma perquè qualsevol racó és bonico per anar-te'n a viure, evidentment ens hem fet reivindicadors d'infraestructures, d'internet, que és fonamental per a que pugueu vendre les vostres armeles i el vostre oli, però qualitat de vida i potenciar el nostre interior. Entonces, no sé, és que avui ja m'acabeu de pegar la estoca que necessitava jo, saps? Per a finalment decantar-me i anar-me'n a viure al poble i al final ficar en marxa un projecte com el vostre. Clar. És que crec que és inspirador. És que no... Isaac. Nosaltres des de la Niuada estem molt contents i molt orgullosos d'ells. Realment el treball l'han fet ells, perquè al final els emprenedors són ells qui tenen la voluntat i idees, té molta gent, però després s'ha de tindre molt d'ímpetu en realitzar-les. Llavors nosaltres estem molt contents de tindre'ls amb ells i sobretot que es potenci això que dius tu de la vida en un altre entorn diferent a la ciutat. Ja no fa falta que sigui rural, simplement fora de la ciutat i poder marcar vosaltres quin és el vostre ritme de treball, si voleu, si no voleu. Una miqueta depèn de les necessitats. És que només el soroll que avui he trobat a Benlloc, saps? És un soroll relaxant, que hem fet la nostra tasca sense estrès, sense el soroll típic d'una ciutat, soroll de vehicles, sinó tot el contrari, pardalets. Ara la boca o la gallina. La pateta. Impressionant. La veritat és que enhorabona, ens encanta que gent talentosa com vosaltres inspiren a altres joves a prendre aquesta decisió, a no abandonar el patrimoni que els van deixar els nostres avantpassats, criar-los d'una altra manera. I és a dir, és que este és l'exemple, Isaac, de que es pot fer. I de que la Niuada té el seu sentit. Viu i real, perquè si no, no ens podríem estar menjant aquest oli i aquestes armeles així al camp. Bueno, imagina't un ou fregit de Sí. Una ensalada. Estic veient a la gallina del que vull l'ou. Clar. Agarrar un ou de les gallines que estan per així soltes, saps? I que s'alimenten d'una manera super natural. Jo és que tinc gallines també. Clar. I no hi ha color entre ells. No hi ha color. Nosaltres ja els altres no els volem ni veure. Quin nom aneu a ficar-li al vostre oli? Estem barallant-se, no anem a desvelar-lo perquè ens agradaria donar-li una volteta, però perquè està venint a punt en octubre i si voleu seguir-nos en Instagram, que som Mala Herba, pues allí anirà a poc a poquíssim tot això. Pues la veritat és que jo vaig a quedar-me en dues qüestions molt importants. És a dir, cuidar del medi ambient. Així tenim l'exemple de que tenim una bassa plena d'aigua, verda completament, que en un altre lloc s'hagueren ficat les mans al cap i hagueren dit «Què feu?» Ni un mosquit ni mig, perquè s'ha contingut, o sigui, l'ecosistema necessari s'ha mantès, no hi ha plagues, les males herbes una altra, és a dir, de quina manera s'ha respectat el medi i continua sent productiu. Ostres, en els avanços que tenim, com és possible que no hi hagi més gent com ells? Aquesta és la meva pregunta. Bona pregunta, Loles. M'agrada a mi també. Isaac, en fi, ha sigut un plaer. Moltes gràcies per haver vingut, Loles. Volem donar les gràcies als nostres ajuntaments col·laboradors, que són 10 en aquest cas, 10 municipis, també a diferents entitats que col·laboren amb nosaltres, als sindicats, a Labora per finançar el nostre projecte. La mosca de la mosca també, el gat que hem saludat també abans, Loles. En fi, donar-vos les gràcies a tots i sobretot el nostre objectiu és visibilitzar el pacte
la unió d'aquests municipis i sobretot que la unió, units, és molt més senzill. Tu, en aquest cas, Ferran, ho hauràs pogut veure, que tu vas començar sol i moltes voltes, si fas un bon equip al voltant, multidisciplinar, com podrien ser els municipis, perquè uns són de costa, els altres d'interior, sempre serà molt més senzill arribar a un objectiu. Llavors, simplement, donar-vos les gràcies a tots, donar-vos les gràcies a vosaltres, Ferran i Alba, de Mala Herba, i sobretot, no sé, ara ja quan tallem, Loles, no sé si menjarem una miqueta més. Podem continuar menjant. Podem continuar menjant. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Alba, una cosa més. Així, quan se puga, imagina que festetes amb els amics de categoria de terra. Sí, el Festjoc ja van fer un tastet, Bueno, un luxe poder compartir amb vosaltres. Gràcies. Moltes gràcies. I este ha sigut el programa avui des de Benlloc, el pacte en els 10 municipis que conformen este pacte de desenvolupament i ocupació, en el que contribuís moltíssima gent. I al final es tracta de ficar en valor tot el patrimoni que tenim, el talent, potenciar els emprenedors i crear projectes d'aquestes característiques que fan més grans la nostra província. Ara anem a provar els ous.